Bé, el projecte és un projecte, jo diria, inicialment molt familiar, perquè tots formàvem part de la secció de rugbi del Barça, i ens vam tornar a juntar, doncs, potser ja farà des del 2002, tranquil·lament, i participem i col·laborem amb la secció, portem tot el que és a l'escola fins a la categoria sub-10, sub-12, a l'equip femení i l'equip de veterans, que encara hi ha algú de nosaltres que encara ens atrevim a jugar. A fer veure que juguem, no? Més endavant vam anar treballant i vam anar creixent, ara som uns 160, 170 fitxes, fins a aquesta categoria sub-12, i a més fem com a rugby inclusiu, és a dir, participem en diferents associacions, participem en el Centre d'Oncologia i Investigació de la Vall d'Hebron i tenim acords amb diferents estaments esportius d'altres esports, amb nois amb certs problemes físics o psíquics i tal, perquè és un esport que, malgrat sembla molt allò de contacte, doncs té una part molt important de suport, de companyerisme, de germanor, de compartir. Hi ha una part, sabeu, al rugby hi ha una part que es diu tercer temps, que és quan els dos equips que s'han enfrontat en el camp s'ajunten a menjar, a prendre alguna cosa, a compartir, i allà s'arregla tot. I aquesta faceta del rugby és la que vam considerar molt oportuna per absolutament tothom, tant problemes físics, equips molt menys potents que nosaltres, doncs ajudar-los en formació, i nosaltres mateixos, òbviament, també participem, tots els veterans, a l'escola, sigui entrenant, sigui delegats, sigui formant els nens. I aquest projecte continuarà i continuarà perquè ho fem amb molta il·lusió, i moltes gràcies també al nostre club, que ens dona molt suport.